Hola, som l'Ilai, l'Ada, el Guifré i el Bruno de sisè de primària. I avui us presentarem l'hort del Lledó, que és el nostre hort i per nosaltres és molt important i bonic. Aquí tenim l'hort i en aquesta zona el compostador, on hi llancem coses podrides o fulles. Aquí hi ha algunes de les flors que atrauen a les papallones. Aquí, el llimoner, i en aquesta banda, més flors. Aquí hi tenim els calçots, que ara mateix és l'única hortalissa que hi tenim plantada a l'hort, ja que és l'època. D'aquí molt poc farem unes preguntes a la Cristina, la tutora de tercer i encarregada de l'hort. S'encarreguen els de tercer amb la professora Cristina i alguns pares també els venen a ajudar. I per què us agrada? Perquè hem treballat a l'hort de medi i ens agrada moltíssim. On està? Està a l'escola de Madrona Valls i està a prop del Patí del Sol. I cada quan el regueu? Els reguem a l'hora de medi i reguem els calçots, els enciams, i és molt important perquè les plantes creixin. Quines són les hortalisses que regueu més de l'hort? Els calçots, perquè necessiten més aigua per créixer. Sí, jo crec que són una mica més alts. Ara ja sabem moltes més coses sobre l'hort del Lledó, gràcies als alumnes de tercer, els encarregats dels horts. esperem que us hagi agradat el nostre hort.